Popularment coneguda com la Isla Bonita, la Palma és un trosset de roca volcànica de poc més de 700 km² que es troba al nord-oest de l'arxipèlag canari. Tot i les seves petites dimensions, bé es podria considerar un petit planeta en miniatura per la diversitat d'ecosistemes que es concentra, des de boscos de pi canari a extensions de plataners, trossos de selva de laurisilva i camps de lava amb roques de formes singulars. Les diferents altituds afavoreixen que existeixin climes diversos a la mateixa hora. Així, mentre que en el punt més alt, el Roque de los Muchachos, pot sortir un dia plujós i fred, a la costa igualment disfruten d'una jornada solejada. Gràcies a aquesta singularitat, la flora palmera és també molt diversa. Les espècies més abundants és el pi canari. Fa segles, l'acció dels volcans submarins va aixecar, dins de la illa, fins als 2.426 metres d'alçada, el Roque de los Muchachos, la seva cota màxima, i va crear una orografia de grans desnivells. A banda d'aquesta diversa flora, també podrem trobar a la illa diferent fauna. Com podria ser els rapinyaires, entre els que destaca el falcó, herbívors o ungulats, com la cabra salvatge o domèstica, i bé, sobretot, el que és molt característic a les illes, els rèptils, de la qual tenim diferents espècies. Us convidem a visitar aquesta illa de la manera més senzilla i agradable possible, que és la de caminar. En aquesta excursió trobarem diferents paisatges, diferents llocs i, sobretot, molta natura. D'aquesta manera podrem gaudir àmpliament del viatge i quedarem impregnats de l'essència de la illa. Des de paisatges volcànics, tot baixant a barrancades frondoses i verdes, fins als punts més alts d'aquesta illa, concretament el volcán de la Deseada, que a 1.940 metres es confereix com un dels sostres del Parc Natural de Pico Viejo. Hola, sóc en Miquel Àngel Ramos i us convido a fer una volta a peu per aquesta magnífica illa que és la Palma, coneguda com el nom de la Isla Bonita. Vinga, gaudiu del trajecte i espero que us agradi aquest viatge. Endavant! Tot viatge d'aquestes característiques comença, com no, a l'aeroport. Concretament, en el nostre cas, serà l'aeroport del Prat, que en un vol directe ens portarà en poc més de 3 hores a l'aeroport de La Palma, on hi ha servei directe un parell de cops a la setmana. Qualsevol viatge a aquesta illa comença tot visitant la seva colonial Santa Cruz de la Palma, que és la capital de la illa. Va ser fundada el 1493. És una ciutat de les Canàries més antigues. I la seva dilatada història es pot percebre en la simètrica plaça d'Espanya, o plaça de Bastos, per la que cada dia flueix tranquil·lament aquesta vida palmera. A aquesta surten l'església renaixentista del Salvador i l'Ajuntament, que data del 1559. És l'edifici civil més important de la illa, que va ser construït sobre les bases del que es va incendiar el pirata francès François Leclerc l'any 1553. Destaquen el Museu Marítim, que es troba dintre d'un vaixell, el vaixell de Santa Maria,
així com el fortín de Santa Catalina, reconstruït no fa molt i que domina un dels extrems de la illa. La nostra aventura començarà amb una primera jornada que ens portarà des de la capital, Santa Cruz de la Palma, a San Juan de Puntallana. Però res més sortir de la ciutat comencen els nostres problemes. No trobem les marques i ens desviem muntanya amunt. Bé, finalment, després d'agafar un tros de PR, pujar muntanya amunt, doncs bé, mirant una mica el mapa, hem aconseguit arribar al famós i necessari GR130. Res, fa un dia una mica núvol, la illa verda, impressionant, i res, a veure què ens depara la travessa d'avui, que hem començat una mica malament. Però bueno, és el que té una mica l'aventura. Apa, endavant! Un cop agafat el correcte camí, les nostres passes es portaran per la costa est de la illa, direcció a la població de Puntallana. Creuarem bonics i impressionants barrancs, com és el barranc de l'Aigua, i d'aquesta manera ens anirem endinsant en la verdor i magnificència del nord de la illa. Doncs res, avui per ser el primer dia, Déu-n'hi-do. És el que té començar ruta en una nova illa, un nou GR... Definitiva, que l'aventura pinta dura, però bé, anirem fent, mica en mica, i tot bé. Seguim la travessa cap a la playa de los Nogales. Passat Sant Juan de Puntallana, ja només ens quedarà davallar uns pocs quilòmetres fins al nostre final d'etapa, prop de la playa de los Nogales. Bon dia, comença avui la segona jornada. Podeu veure que el dia és bastant tapadot. Ha plogut a la nit i a veure com tenim aquesta jornada, que avui fins a la finca de los franceses doncs ens separen aproximadament uns 30 quilòmetres. Ja veurem. Jo crec que el temps dona en pluja, sembla que s'està obrint, però intentaré que no plogui molt perquè hem de creuar unes quants barrancades i el terreny pot estar una mica interessant. Doncs res, amb il·lusió sempre! Tan bon punt comencem les nostres primeres passes en aquesta segona jornada, ens trobem just sota els nostres peus uns impressionants penya-segats on apareix, amb sorra negra, ben negra, la platja de los Nogales, gairebé inaccessible. Proseguim entre pujades i baixades fins que un fort desnivell ens porta fins al fons del barranc de la Gaura, que directament ens porta a una petita cala. Ja veieu, tu. El terra te porta fins a la mateixa costa. Des del fons d'aquest barranc remuntem per fortes pendents fins que assolim les vessants més suaus d'aquesta costa est de la illa, on davant nostre se'ns presenten extenses plantacions de plataners. Seguim caminant i les nostres passes ens portaran fins a la població de Sant Andrés i després d'una forta pujada arribaríem a la població de Los Sauces. Per després de creuar algun que altre fons barranc, arribar a la població de Barlovento. Fons del barranc. Ara ja arribem a Gallegos.
I res, ja podeu veure que tot el que sube vuelve a bajar. Impressionant per això, Abans d'acabar aquesta llarga segona jornada, passem per la localitat de Los Gallegos i tot el nord d'aquesta illa se'ns presenta amb tota la seva majestuositat. Destaquen, entre altres, la punta de Los Gallegos, la punta Gaviota i, sobretot, impressionant, el Barranco de los Franceses, que amb un desnivell aproximat de 400 metres fa les delícies del caminant. Bueno, si no m'equivoco, em sembla que és això la casa ja, on acaba la jornada, passat a l'aldea de los Franceses. Res, podeu veure que se'ns ha fet una mica tard, però bueno, impressionant els paisatges, sobretot el barranc dels Francesos, al·lucinant. Doncs res, vaig tirant, que a veure si no cal ni encendre el frontal. Bueno, segona etapa liquidada, tu, durilla, Gairebé 30 quilòmetres i uns 1.800 positius tranquil·lament. Aquesta tercera jornada, la més dura de tota l'aventura, ens portarà des de la petita localitat de Los Franceses fins a Punta Gorda. Tot passant algunes petites aldees com el Tablado i Don Pedro, així com poder arribar a Villa de Garafía, on reposarem forces. En aquesta etapa podrem gaudir d'una vista impressionant i curiosa, a la seva vegada. D'una banda, al punt més alt de la illa, el Roque de los Muchachos, on apareixen els observatoris nacionals i internacionals, i en una poc curta mirada podem tenir el fons del barranc del Tablado, per exemple, on les aigües s'aboquen directament a l'oceà Atlàntic. Abans, però, creuarem diferents barrancs d'una bellesa incalculable, com podria ser el barranc del Tablado i la Reserva Natural Especial de Huelguén, on destaquen les puntes de Don Pedro, la punta de la Manga i la punta de Juana Dalí. Bé, tot i que semblava que arribant a Don Pedro, que és aquella població petita que hi ha allà, ja era tot camí més suau, però no, això no hi ha manera, tu. És dur. A veure si a Santo Domingo es va suavitzant el camí perquè no hi ha manera de pujar i baixar. Aproximadament hem de portar més de 1.000 metres de desnivell des de les 8 del matí. Bastant durilla aquesta illa. I el dia, bueno, no acompanya molt, però bueno. Ja una mica cansats i amb un últim barranc abans d'arribar a la Villa de Garafía, les nostres forces potser necessitaran un bon descans. Molt bé, doncs hem parat a dinar, Santo Domingo, i bueno, i res, ja ens queda la segona part de la jornada, més suau el desnivell que hi hagi, perquè déu-n'hi-do, la primera part del dia. I nada, se'ns va aguantant, i a veure, direcció a Punta Gorda. Som-hi! Passada la Villa de Garafía, ens apropem a la Cueva de l'Agua i seguim el GR 130, ja per zones menys abruptes i on apareix el Pic Canari. Bé, ens trobem en les immediacions entre Santo Domingo i Punta Gorda, final d'aquesta etapa, però volia remarcar simplement una coseta. Veieu? Això que tenim aquí davant, conegut Pic Canari. Com podeu veure, aquests exemplars segurament han patit algun incendi i la característica del Pic Canari és que rebrota com una frondosa. Suporta molt bé els incendis, és molt típica aquesta zona. Doncs res, hi ha hagut un canvi notable de vegetació ja que estem a la costa oest. Ja només ens quedaran uns últims quilòmetres, tot passant per les Trícies i un últim barranc, el barranc de les Trícies, que ens farà donar el màxim de nosaltres mateixos. Bé,
Déu-n'hi-do. Quan ja pensava que ja no quedava, que ja ho tenia i que arribaria de dia, te trobes un últim barranc. Podeu veure el camí no sé si es veu, però va per allà, i el que es podria ser en línia recta potser són 200 metres. És feina que val això, perquè baixes fins al fons de barranc i torna a pujar. Bueno, és el que queda. Ara no deuen quedar més de 2 quilòmetres a esta Punta Gorda i res, segurament acabaré ficant-me al frontal. L'etapa més dura quasi que la dèiem, total uns 31 quilòmetres, i el desnivell ja ho mirarem, però si ronda els 2.000 poc li faltarà. Bueno, estic fos. Amb il·lusió, tot bé! Comencem avui aquesta quarta jornada que ens portarà de Punta Gorda fins a Los Llanos, o El Paso. Que tingueu bon dia i amb il·lusió! Aquesta quarta jornada comença com al final de la tercera jornada, ja per barrancs no tan fondos, tan agrestes. No tardarem a passar per la població de Tijarafe i recorrerem un últim barranc, que és el Barranco del Jorado, amb forts desnivells que faran les delícies dels caminants. Continuarem ja per la vessant oest de la illa amb suaus pendents, altres plantacions de plataners, fins a arribar al punt culminant d'aquesta etapa, que serà el mirador del Time. Bé, hem arribat al Time. Aquí ja podeu veure que la perspectiva és impressionant i res, fins aquí doncs ja es pot veure el que és la caldera de Taburiente i tot el gran ramal que porta fins al sud de la illa. Fa un dia impressionant, fa molta calor i res, anem a gaudir de la gran baixada, que són uns 500 metres de baixada i uns 6 quilòmetres fins a Los Llanos. Apa, adeu! Des d'aquest mirador comença una forta baixada. En total seran 500 metres de desnivell en gairebé 3 quilòmetres fins al fons del barranc de les Angústies, per un cop arribats al fons haver de tornar a pujar fins a la localitat de Los Llanos de Aridane. Bé, després d'uns 500 metres de baixada non-stop, ara ens queda pujar fins a Los Llanos. Veieu què tinc per davant? Gairebé 200 metres de pujada. Res, total ja, el que portem, mireu d'on vinc darrere. Pues nada, amb calma i paciència, i això avui cap d'any. Vinga, amb il·lusió i a tope! Yeah! Bueno, ja hem arribat a Los Llanos de Aridane. En principi aquí acabem l'etapa, ja que al Paso hi ha quasi 3 quilòmetres tots de pujada i carretera. I bueno, penso que ja, Déu-n'hi-do, ara agafarem un bus, que no sé quan sortirà. Anirem a la parada de bus, que està aquí al costat. Impressionant aquesta illa, però molt dura, Apa, feliç any nou, si no ens veiem. Apa, adeu! Bé, després d'un dia de relax en la Casa Encantada, continuem la ruta ara cap al centre de la illa. Aquí podem veure la plaça on va haver-hi el festival de Cap d'Any. Super motivada la població i a gaudir de la ruta. Amb il·lusió! Comencem aquesta cinquena jornada i després d'un dia de relax des del Paso fins al refugi del Pilar. Seguirem el camí real que portava des de Tazacorte fins a Santa Cruz de la Palma, que comunicava la part oest de la illa
amb la part est de la illa, tot creuant un punt culminant que seria el Reventón, una alçada de 1.400 metres d'alçada, en la qual les vistes són impressionants i es pot gaudir de boniques vistes. El camí, a poc, però constantment, es va enfilant muntanya amunt fins a tenir bones vistes de tota la costa oest de la illa. Enrere queda Tazacorte, los Llanos d'Aridane i el Paso. Ara davant nostre només ens espera una última forta pujada fins al Reventón i des d'allà poder contemplar l'altra banda de la illa. Bé, som aquí al punt, al coll del Reventón, que se li diu, suposeu per què. I res, hem arribat a uns 1.400 metres, aquí en Palma són els GR139, que si continuem cap aquí ens porta en 20 quilòmetres al Roque de los Muchachos, que és el punt més alt de la illa, i si continuem la nostra ruta, que anirem cap al sud, podem tirar cap al refugio del Pilar. Enrere queda l'església de la Virgen del Pino, per on hem passat a primera hora del matí, i no tardem en trobar-nos una petita sorpresa a dalt de la carena. Una altra curiositat que ens podem trobar en aquesta illa són aquestes teles que estan just dalt de la carena i serveixen ni més ni menys que per agafar la boira que normalment a les tardes crea l'efecte Foehn dels vents salicis que venen més del nord i aquí es condensen i hi ha molta boira. Llavors aquestes trampes agafaboires, doncs, queda la humitat retinguda en les malles i baixa fins al peu que hi ha unes canonades que condueixen l'aigua. Res, aquí aprofitant els recursos al màxim. Des d'aquest interessant punt no tardem en arribar al final de l'etapa, al refugi o l'àrea recreativa del Pilar. Bé, ja hem arribat aquí a l'àrea del Pilar. És un lloc que està molt cuidat, hi ha barbacoes. Fa bon dia però fa airet, fa fresquet. I res, ara anem a menjar alguna cosa i anirem preparant una mica per passar la nit. Hem trobat allà una zona de barbacoes que pot estar prou bé. Príncipe, no salgas sin ellas. El complemento de todo buen deportista. Y total, y como no, un cappuccino calentito, el gran desayuno de los campeones. Quiero mis tostadas. Ai. Aquesta sisena jornada es caracteritza per la grandiositat de l'espectacle de la natura, no tardant en tenir impressionants vistes al nostre nord sobre la caldera de Taburiente i el Roque de los Muchachos. Oscil·larem entre alçades de 1.500, 1.600 i fins a 1.940. Però abans, recorrent aquest Camino de los Volcanes, ens apareixerà davant nostre el primer d'aquests conus volcànics ara extingits, com és el volcán de Hoyo Negro. Passarem pel volcán de San Juan, el cràter Duraznero i finalment, com ja hem comentat, la cota màxima de la jornada i de la ruta.
el volcán de la Deseada a 1.940 metres sobre el nivell del mar. Les vistes són impressionants. En una banda, el Tazacorte, la costa oest de l'illa, i a l'altra Santa Cruz de Tenerife. Però en l'horitzó surten d'entre la boirina de sobre el mar les illes del Hierro, la Gomera i l'imponent Teide. Un cop hem assolit aquest cim amb un fort vent, concretament aquesta jornada, ja només ens queda davallar fins a la població de Fontcaliente de la Palma o altrament dita Los Canarios. El terreny no varia, és més, canvia la seva espectacularitat i els paisatges continuen sent magnífics. Mica en mica, el Pi Canari va passant a plantacions de pinassa i la vegetació va augmentant. De zones ermes, negres i dures i plenes de pols, passem a zones ja més boscoses on l'activitat volcànica queda palesa en zones cobertes de lava petrificada. No tardarem en arribar a la població de Los Canarios, on podrem gaudir d'un merescut descans. Les tovalloles, convido a un gelat, juguem a pala grega, esquivem passejants. A l'horitzó es divisen les veles d'uns nens que fan optimist. A la cala del costat dormo una estona que bufa de mar. Així estirada se't veu espectacular, llarga i blanqueta a la sorra llegint intrigues vaticanes de final inesperat és abusí. Bé, bon dia. Després d'una nit tranquil·la amb una posta de sol impressionant, com sol ser aquests últims dies, comencem la setena etapa, bastant tranquil·la, d'uns 20 quilòmetres, fins a Brenyes Altes. Aquesta setena etapa es caracteritza per la monotonia del terreny. Reemprenem el nostre camí i refem el camí del dia anterior durant 1,5 quilòmetre i tornem a empalmar amb el GR 130, que vam començar 7 dies abans a Santa Cruz de la Palma. No tardem en veure els primers conreus de vinya, ja que aquesta zona és bastant comuna, ja que es realitza un vi de categoria bona. Així doncs, si un dia vens i passes per aquí, i si malgrat la feina trobem un matí, no em perdonaria. Durant aquest recorregut, el Pi Canari alterna amb altres espècies de pins, zones que en el seu moment van estar cobertes totes de lava i actualment queda aquesta petrificada i el camí va recorrent aquests indrets tan característics. Podem observar també un dels petits parcs eòlics que hi ha en la illa, amb 3 aerogeneradors, i de mica en mica anirem apropant-nos ja cap al nostre destí final, que és a la Brenya Baja. No tardarem en passar per la villa de Mazo i amb vistes a l'aeroport de La Palma. Finalment, arribarem a Brenya Baja, on podrem observar la seva església i ja acabarem la jornada prop d'aquesta localitat, a escassos quilòmetres del final de la nostra etapa, que serà a l'endemà. L'última etapa que ens queda de la travessa, 5 quilòmetres aproximadament fins a Santa Cruz, poca història, ja estem a la civilització i res, acabarem de visitar Santa Cruz i demà cap a Barcelona de nou i a començar amb tot el que comporta l'any nou i a continuar treballant i esperant una altra aventura. Doncs res, acaba de gaudir aquests dies. Vinga, xau! Aquesta 8a etapa de poc més de 6 quilòmetres la podem considerar una etapa de tràmit, on gaudirem ja del camí realitzat i podrem observar algun que altre petit visitant que se'ns creuarà al camí.
Ja ho tenim, i arribem a Santa Cruz de la Palma, punt d'inici i ara punt de final. Això ha estat la ruta i esperem que us hagi agradat. Bé, després de 8 dies de ruta i un dia de descans al Passo, donant la benvinguda a l'any, tornem a arribar a Santa Cruz de la Palma, que la tenim aquí al darrere. Ha estat una ruta interessant, tot seguint bastant el GR de la Costa, el 130, i algun trosset del 131 amb vistes impressionants sobre la ruta dels volcans. Espero que us hagi agradat molt la ruta, les històries, els paisatges. Podeu veure que aquí tot l'any és estiu, encara que estem concretament avui a 5 de gener del 18. I espero que gaudiu i si us animeu ja podeu venir a conèixer aquesta illa que per algo li diuen la Isla Bonita i crec que l'adjectiu és prou real. Doncs res, uns 2 quilòmetres aproximadament fins a la capital de l'illa i res, acabar de visitar-la i acabar de passar un poc més d'un dia. Que tingueu un bon any, bones festes als que encara estigueu i res, a gaudir del dia. Doncs bé, després de tants quilòmetres caminat, tantes històries i tants dies, sempre passen coses que queden darrere de les càmeres. Bé, doncs ja ho tenim quasi. Ai, bueno. Bon dia. Te trobes un últim barranc? Bueno, que estic fos. Amb il·lusió, tot bé. I no dubteu, caminata patrocinada per Vaselina Esterilizada. No salga sin ella. De veritat, Un gran invent. I ara us preguntareu, el terreny volcànic embruta? Doncs mireu, no sé què penseu. A veure, com ho veieu això? Sembla que sigui tot d'un color, que no sigui molt, però... Tachan! Oh, darrere del mitjó està blanc. Ei, tu, què passa? ¿Sí o no? Ni caso. És un gat estressat, tu. És el que té. La Isla Bonita.